I espero que aquest dia tan especial el recordeu durant tota la vostra vida. Heu vist la núvia que maca? Diuen que hi havia un home pel mig, però estic segura que només són rumors malintencionats. Tanqueu totes les sortides. Encara no han trobat l'XB? Encara no, senyor. Ai, Déu meu, aquest podria ser el pitjor desastre de la nostra història. El millor científic del món s'ha trastocat i pot provocar una autèntica catàstrofe. Això pinta molt malament, senyor. L'única solució és recórrer a l'exèrcit. No, no podem. Si ho fem, tothom sabrà que això no és una oficina de certificats de matrimoni, sinó un laboratori d'experimentació genètica. Quan ens faran un carril bici? Ja seria hora ja. Bon dia. Perdoni, senyoreta, seria tan amable d'ajudar-me? Oh, i tant. Què desitja? Busco un institut d'ensenyament mitjà que es troba en aquesta zona. Vostè es deu referir a l'Institut Tei, oi? Un lloc on alguns dels millors científics del món hi estan fent descobriments esbalaïdors. No tinc ni idea del que hi fan, senyor. Ja passaré comptes amb aquells coll de set ciències que van tenir la genial idea de manipular-me genèticament. Ja es poden preparar. Ah, molt bé. Doncs vostè continuï per aquesta carretera i ja veurà com de seguida el troba. Moltes gràcies, senyoreta. Molt agraït. Amb l'autobús ja arribarà abans. Oh, preciós. Benvingut a l'Institut Tei. Sóc el director del centre. Ets un alumne nou, oi? Oh. No ben bé, però li asseguro que podria ensenyar el que m'han ensenyat a mi.
Perdoni, és que no l'havia conegut. Ara ja sé qui és vostè. El nostre objectiu és desenvolupar el potencial de cada un dels nostres alumnes al màxim possible, permetre'ls expressar el seu talent, ensenyar-los a gaudir la vida, a ser responsables i a seguir la filosofia de Wittgenstein. Però és una batalla perduda. Faig tot el que puc. Parlo amb ells com un pare. Miro d'encarrilar-los amb disciplina i organització, però no hi ha res a fer. No són mals nanos, però peguen els seus professors i ho deixen tot. Han fet un favor. Tranquil, jo he vingut a resoldre aquest assumpte. Va, no plori més. D'acord? D'acord. Molt bé. Val a dir que l'únic professor que m'ha durat una mica... Era un expresidiari acusat d'homicidi múltiple. Que feia classe amb tota mena d'armes automàtiques. Ja n'hi ha prou d'aquest color! No pateixi, jo els posaré a to si puc comptar amb vostè. Sí, faré tot el que em digui. He estat programat per experts i ha arribat la meva hora. Sí, senyor. I tinc la mà trencada o més aviat al puny. És perfecte. Ja veurà com això és una bassa d'oli si em dóna carta blanca. Visca! Va! Vostè no tindrà més problemes. A partir d'ara en tindran ells. Perfecte, però escolti, per què camina d'aquesta manera? M'encanta el tacte de les parets i, a més, no saps mai que et pots trobar a l'altra banda. Veu què li deia? Cementiri. Les aparences enganyen. Jo no hi entraria. Miri, el primer que han de tenir clar aquests nanos és que no em fan cap por. Vinga! Us pensàveu que em podríeu fotre amb un truc més vell que la de peu? Stop it! Com pot veure, li hem preparat una altra rebuda. Què et sembla que fem, ara? Mireu, nois. Per començar, li haurien de demostrar qui mana aquí. Au, va! Deixeu-lo! Deixeu-lo! Càstig, dolor i por és el que us espera. La meva calma. Tinc un missatge per tots vosaltres. Escolteu, quan venia cap aquí, i per cert, no us penseu pas que he vingut per gust, he trobat la noia més maca i dolça del món. Una princesa, una noia virginal i encisadora, un autèntic àngel. I així és com vull que acabeu sent. Ara només veig una colla de merdosos, però quan us hagi domat sereu com una fràgil rosa, exactament igual que una rosa. Pel sol fet d'explicar-ho ja m'emociono. Reconec que sóc un romàntic incurable, Xusma. Us faré passar per l'adreçador. Netegeu la classe ara mateix! Un moment. Em dic Hinako Shiratori. Sóc la líder de l'institut. Qui ets tu? Ai, ai, no s'hi val, mentida, mentidera! Veig que has estat molt enfeinat d'ençà que has arribat. Em pensava que tu eres diferent, però veig que ets com ells! Ja ho pots ben dir! Oh!
conec que lluites molt bé. Ah! Quin mal! Oh! Oh! M'ha agafat rampa a la cama. Càstig, dolor i por. Això és el que us espera. Aquests són els tres puntals bàsics d'una bona educació. I aquests, la líder de l'institut, el que he de fer és tocar-te el crostó. Què? Estàs preparada? Ah! Ja veuràs ara! Oh! Ah! Ostres! Mufa! Molt bé, sí, senyor! No es pot dir que hagi durat gaire, però ha deixat la seva empremta a l'institut. Hauria hagut de fer un curs de paracaigudisme. Sí, sense paracaiguda. Ei, nois, no el vaig al lloc. És impossible que sigui viu, no trobeu, nois? I tant, hi ha 5 pisos d'altura. Renoi, noia, pagaràs molt car el que m'has fet. Se m'ha acudit un càstig molt especial per tu. Et mereixes un tractament de xoc! Perquè si només t'apallisso, aquests mitges merdes et podrien continuar fent costat. Et podrien continuar admirant. Oh, en comptes d'això el que faré és humiliar-te, perquè no gosis tornar a fer de les teves en aquest institut mai més! No! Una gateta de pelut! Oh, no! No! Això no! No la marca de la gateta de peluix! No, sisplau, teu meu, teu meu! La marca de la gateta de peluix! Oh! La marca de la gateta de peluix! La marca de la gateta de peluix! La marca de la gateta de peluix! Oh! Ei, noia! T'esperen! Kinako! Ha tornat! Apanyem-lo! Ajudem-la! Ostres, és increïble! Ets una mena de mac o què? Què passa, nois? És que no teniu armes, vosaltres? Quan s'ha de lluitar, es fa servir qualsevol arma que hi hagi a l'abast. Aparteu-vos, va, que allà és meu! Pas de dos. Les tàctiques dilatòries no et serviran! Vaja, veig que vas ben preparat, eh? Talla pel davant, nano! D'acord! Us he cansat prou per donar pas a les meves tropes. Digues adéu a la teva colla, Hinako. Deixaràs de ser la líder. Et faré passar tanta vergonya que no voldràs tornar a sortir de casa. La banda del pinball juga brut, però no et preocupis. Els demostrarem que no hi tenen res a fer al nostre territori. Per què no foteu el camp? No hem vingut a barallar-nos amb vosaltres. Hem vingut a donar a la senyoreta una lliçó bàsica de biologia. Oh, prou xerrameca. Vull que passeu a la demostració pràctica. Heu de fer que tingui un atac total d'histèria. Demostreu-li de què esteu fets.
Missió número 1. Qui-qui. Més. Missió número 2. Qui-qui. Més. Missió número 3. Qui-qui. Reconèixer que aquesta noia és tota d'una peça. Ah. Perfecte! No hi ha ningú que et superi en tot l'institut. Sisplau, Hinako, no et pots rendir. No tenim ningú més per plantar cara. Aquell malcubat ens vol convertir en uns cagacalces. Pensa-ho bé. No t'has de sentir culpable. Els de la banda dels pinballs són uns animals. Nois, no em convencereu. No hi tornaré a l'institut. He fet el ridícul. Sí que és com deixar-lo guanyar, però no hi puc fer res, de debò. Però per què? Sí, per què? No te'n vagis! Espera! Va, sisplau! Tu ets l'única que pot vèncer aquell monstre! Comprem el sopar i parlem-ne. No notes res estrany en aquest sopar? Sí, aquí tenen unes marques de cervesa rares. Mira aquests, carallot, no vull dir això. No sé per què, però aquest súper em fa mala espina. Això fa pudor de sucarrim. Ei, nois, porteu brots de soja del congelador. Sí, lleva això. Escolti, puc fer servir el microones? Sí, esclar. No sé per què estàs tan tens. Fixa-t'hi, no hi ha ningú més aquí. Kensuke! Kensuke! Ryuichi! L'amo ha dit que podia fer servir el microones, però no es devia referir a això. Però pensant-ho bé... Mor, animal! Ataqueu, ataqueu! Sí, Hinako. No hauries de ser aquí. Per què? Això és territori dels pinball. Jo era líder de la banda, i quan has sigut un pinball, ho ets per sempre. I has begut oli, Hinako. Ah! Ah! Ja vinc, Hinako! Aguanta!
Bé, però escolta'm. Has de fer una cosa. Digue'm que la faràs. Kinako, torna a l'institut. T'ho prometo. I pela'l. Pela aquell malparit. El pelaré, encara que sigui l'últim que faci. Escolto, faci el que faci. Ryuji, aguanta! Demanaré una ambulància! Ganbachi Chavada. Edat desconeguda. Durant les revoltes estudiantils dels 60, va ser un conegut agitador. Però el que no sabien els estudiants era que passava informació a la policia. Estava ficat en drogues i va començar a traficar amb àcid, però alguns negocis li van anar malament i va decidir desaparèixer. Va reaparèixer durant l'ocupació d'un col·legi major femení universitari. Més endavant va declarar que tant li feia la causa. El que volia era ficar-se al llit amb les estudiants. Però el resultat no va ser precisament el que esperaven en Bachi. Quan les noies van veure el que els oferia, se'n van riure. Allò el va afectar molt. Va jurar que es venjaria de tots els estudiants, però sobretot de les noies, i es va obsessionar tant que es va acabar trastocant. I llavors va ser quan els meus homes el van reclutar pel meu programa biològic. L'objectiu era desenvolupar un ésser humà capaç de sobreviure a una explosió nuclear. L'escarpat, que pot viure en els ambients més inhòspits del món, es va convertir en el meu model. I vaig començar a implantar gens d'escarbat en el cos d'en Ganbachi. Quan es va escapar, el procés encara no havia acabat, però la seva part humana havia quedat anul·lada pels instints de l'escarbat. Segurament vaig cometre algun error. Encara us queden esperances que la vostra líder us vingui a salvar? No veieu que la vaig deixar moralment fora de combat, pobra noia? Val més que us rendiu i us estalviareu que us nens inútils. Només en traureu patiment, eh? Només en traureu patiment! No aguantareu gaire més, eh? No aguantareu gaire més! Tenim tothom en contra. I ella no tornarà! Perdona la interrupció, però hi ha algú que et vol veure i que no acceptarà un no per resposta, t'ho asseguro! Oh, així, a tornar? És la millor! A tornar, no? Sí, sí, Gampachi, he tornat. Ja t'has divertit prou, no trobes? Aplana-li les costures! Sou uns gallines o què? Vinga, nois, em penso que necessita una altra lliçó i li donarem! Però aquest cop li heu de donar el curs avançat. Som-hi! El curs avançat és tota vostra! Lliçó número 1! Quic, quic! Més! Lliçó número 2! Quic, quic! Qui, qui! Qui, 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 Thank you.
pancartes a favor de la gateta de peluix. Ei, escolteu! Què passa aquí? D'on heu tret aquestes pancartes a favor de la gateta? Vinga, carallots, que us agafa ara! Que et bombin! Ara hem vist la mena de cucla tocant que ets! Ja, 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 n'hi ha prou! Els has donat una bona lliçó, aquells malparits, Hinako. No crec que ens tornin a molestar. No n'hi ha hagut prou, i m'he rebaixat al mateix nivell dels Pimbo. No sóc gaire millor que ells. Encarrega't de la banda, Umekichi. Jo flet. No, Hinako, no ens pots fer això. Crec que tot això m'ha afectat. Ja no sóc cap nena. Hinako! Hinako, què et passa? Estàs ferida? Et trobes malament? Déu meu, estàs cremant! Ei, Hinako! Estic bé. No estàs bé. Digue'm què et passa. No, no puc. No l'he dit mai a ningú. Em fa molta vergonya. Quan tenia 3 o 4 anys, era la nena més forta del barri. M'enfrontava als nens més bèsties i ens escalfàvem de valent. Però tenia un punt dèbil i se n'aprofitava. Se't veuen les calcetes. M'agradaria que em comprissis una cosa. Què vols que et compri, Hinako? Unes calcetes que les pugui ensenyar. Com pots ser tan desvergonyida, filla? Va ser una cosa molt desagradable. S'enfilava per les parets. Després, quan va passar l'enrabiada, em va comprar unes calcetes que m'anaven molt bé per lluitar. No crec que la seva actitud em produís cap trauma psicològic. I el que compta de debò és que a partir de llavors vaig poder lluitar amb els nens del barri sense passar gens de vergonya. Calma't, Hinako! Era a casa dels meus tiets quan va arribar el moment d'examinar-me per entrar al millor col·legi de la ciutat. La tieta em va comprar roba nova, inclòs roba interior, per celebrar-ho. I, mentre era a la dutxa, em va esquinçar les meves calcetes de gateta de peluix. Per descomptat, vaig perdre tota la confiança en mi mateixa i vaig suspendre l'examen. Ara ho entenc. No me'n sabia venir que una noia tan intel·ligent com tu hagués anat a parar a un institut de mala mort com aquest. Ai, Déu meu, si encara tinguessis les calcetes de gatet de peluix. Sí que en tinc unes. On, Hinako? Digue-m'ho i te les portaré. En tinc unes altres a l'armari. Les he trobat. Què faig? No és el moment per posar-se a fer el dropo. Ja les tinc, Hinako! Jo te les posaré! Afanya't! Dóna-me-les! Perdona, no he pogut evitar escoltar la història que has explicat. Ja estic molt commogut. Torna-me-les. Amb molt de gust, preciosa. Agafa les teves calcetes de gateta de peluix. Has de ser una mica més ràpida. Té, te les dono. No ets de molt poc. Ja les tenia. Mira. De pressa, Hinako, aprofita ara! Afanya't, Hinako, que torna! Deixa'm anar, idiota, va! Deixa'm anar! Deixa'm! De pressa, Anòpolis! Ha, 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 ha.
Què passa? Què hi fas allà sota? Suposo que heu vist el que acabo de fer amb el vostre líder i espero que hagueu après la lliçó i que no vulgueu que us faci un altre curs sobre càstig, dolor i por. Perquè es complís el meu objectiu de posar pau en aquest institut, ell havia de morir. Reconec que era una noia molt forta i valenta, tant que només algú tan dur i fort com jo la podia vèncer. Però el món no era prou gran per tots dos i un de nosaltres havia de morir. Aquesta era l'única solució i, naturalment, no m'ha tocat a mi guanyar-la. A veure si esteu pel que dic. Què mireu amb aquesta cara d'encantats? Eh? Oh! No sé com s'ho fa, però està flotant a l'aire. És el seu esperit que puja cap al cel. No, no és tan senzill. El que passa és que està lligat a un fil molt fort i tan fi que no som capaços de veure'l. Ara ho entenc. Esclar, tot té una explicació. Que ho veieu, nois? Hi ha algú allà dalt que l'està aïssant. Qui ets tu? Què coi fas allà dalt? Baixa-la ara mateix! Em sembla que li fa un petó. Deu ser alguna mena de maníac sexual. Què és això? Mireu, nois, la despullada! Què li deu voler fer? Aquest tio és un pervertit. Ei, escolta, pobre de tu que la toquis! No gosis tocar-la! No us espereu, nois! Li estava fent el petó de la vida. A més, sóc metge i estic plenament qualificat. Les meves intencions són totalment honorables. Qualsevol ho podria dir, això! Qui coi ets? Ensenya'ns la teva cara! No! No! No pot ser! No pot ser, no! Sí, sóc jo, Ganbachi. Ho t'he de dir pel teu autèntic nom, XB. Sóc en Karima, de la secció P5. No! Vols parar de xisclar, Ganbachi? Encara no m'he acabat de presentar. Em dic Karim Aborrami i sóc professor de genètica. Professor de genètica? No, aquest no professor... Aquí s'estudia genètica? Va dir que el professor de genètica volia fer uns experiments a laboratori de la universitat. Super negre! Sí, vols que ens ho empassem? Ens ha pres per uns camarosos. Esteu pensant que ens mamem el dit? Jo sóc professor de grec. Quan em vaig matricular en aquest institut, volia estudiar genètica. Però no hi havia places disponibles. Silenci, carallots! Obriu bé les orelles i escolteu el que us he de dir. Jo treballava en un programa importantíssim, destinat a buscar un mètode per vèncer el virus més potent que ha atacat l'home en tota la història de la humanitat, des dels primers homínids als nostres dies. Però darrere d'aquella innocent façana, fèiem un experiment molt més sinistre, segons alguns. Nom en clau P5, programa classificat com a màxim secret. Teníem generoses subvencions del govern i sous altíssims. El que vam fer va ser combinar gens humans amb els d'altres espècies. I en un gloriós experiment que m'hauria hagut de fer guanyar el Premi Nobel, tot sigui dit i deixant la modèstia a part, vam implantar els gens d'un escarabat en un ésser humà i vam crear l'XB. Malauradament, hi va haver una fallada en la seguretat. I l'XB es va escapar. Per crear el caos al món. Tu, Ganbachi, ets l'XB. La maledicció s'ha desfermat! Oh? Oh? No tens res a dir? No s'ha tacut cap altra cosa? Mare! Tot això és mentida!
El que va passar llavors va ser que tots, el govern, la premsa, la televisió i tot, van decidir amagar-ho. Jo no estava disposat a formar part d'una vergonyosa i inacceptable conspiració de silenci. No, jo no. I vaig renunciar al meu esplèndid salari anual. Per això! Professor, el seu vestit és molt bonic. Ostres, quin trast, home! Ganbatxi, ja has begut oli. Va ser! Escolta'm bé, Gandachi. Sabia que tan sols un predador que s'alimentés d'escarbats tindria prou força per vèncer. Em vaig sotmetre a implantacions de gens d'aranya i m'he convertit en l'home taràntula. Estàs acabat! Això ja ho veurem! Ah! Oh! Vols saber una cosa? Me n'he pitxis com tu per esmorzar, maco. Tot el que vulguis, Borrami, però t'asseguro que no t'ho posaré gens fàcil. Mira això! Pots caminar per llocs com aquests? Ah! Déu meu! Bon intent. Ara em toca a mi demostrar-li qui sóc. No ho facis. Cap ésser humà pot igualar els poders que tenen Gambachi. Deixa-me'l per mi, noia. No, home taràntula. Tu ja has fet prou fent-me el petó de la vida. Ara em toca a mi aturar-lo. Què dius? No podràs. Gambachi, fins que vas arribar tu, les coses anaven prou bé aquí. L'Institut Teyo era un lloc dur, perquè la majoria dels nois venien de barris baixos i de famílies desestructurades. Començàvem a sortir de la claveguera, però vas arribar. I llavors tot va tornar a anar malament. Sí, doncs francament, preciosa, tant se me'n fot. A mi no! Ah! Què, nois? Algú vol una broqueta de noia? Ah! La líder de la banda convertida en una broqueta! Fes el compte! El maleït escarbat és mort. No te n'hauràs de preocupar mai més. Ei! Visca! Visca! Sí! Ja no ens empiparà més! Visca! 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 Sí, gràcies per trucar-me. Sensacional. Suposo que en Gambachi no podia evitar ser com era. Quan ets un escarbat no et queda altre remei que comportar-te com a tal. Pensàveu que amb una fotesa com una espasa clavada al cor n'hi hauria prou per liquidar-me? Encara és viu.
Gavarussos, no sabíeu que els escarabats estan destinats a heretar la terra? Doncs ara ja ho sabeu. No t'hi tornis a ficar, deixa-me'l per mi. Estic equipat per enfrontar-me al monstre. Ni pensar-hi, Karima. Com a líder de la banda, jo també he de lluitar. Prou. Prou de violència. Per què no ho solucioneu parlant? No hi ha dret. Permetre que un escarabat tracti d'aquesta manera una noia. Tenim un problema, col·lega. Ei, tu, te'n recordes com ens va humiliar la Hinako amb les seves calcetes de gateta de peluix? Sí que me'n recordo, i no lluitarem al seu costat, encara que hem de reconèixer que té raó. Però d'altra banda, trobes que hem de lluitar per un mutant, per un mig insecte? Ens hem de plantejar la qüestió. Tant li fa per qui decidim lluitar. Cap dels dos bàndols ens donarà les gràcies, però no guanyaran sense el nostre ajut. Us adoneu de la terrible situació en què estem ficats? Jo trobo que el que hauríem de fer és no lluitar directament a favor de ningú, però sí participar! Oi? I em sembla que la millor manera de participar sense lluitar és fent molt de soroll. Au, nois, que... Encara que sembli que no ens mullem, sí que moralment t'ajudem. És la teva missió donar-li una lliçó. Fins a la mort combatre i el teu enemic abatre. Lluita com un lleó i toca-li el crostó. Hola, hola, no t'has de rendir. Adéu, adéu, perquè has de morir. Hola, hola, no t'has de rendir. Adéu, adéu, perquè has de morir. Hola, hola, no t'has de rendir. Adéu, adéu, perquè has de morir. Hola, hola, no t'has de rendir. Molt bé, voleu jugar brut? Us penseu que sou molt espavilats? Va, sorteu d'una vegada! Escolta, Hinako, aquest és el pla. El portarem a l'ascensor i li pararem una trampa. La teva missió és fer d'esquer per dur-lo fins allà. Alguna pregunta? Caram, caram. Oh, pobreta criatura desvalguda. T'he enxampat dorment. Digues adéu. Qui és? T'he portat unes calcetes de gateta de peluix perquè recuperis la força. Té, posa-te-les. Afanya't, vés a canviar. Jo retindré tot el temps que pugui.
Gran noi. Sí, sisplau, no cridis, no he vist res! Et penses que mataria una noia despullada? L'ascensor! Mita'l! T'agafaré! Karima! La cosa pinta malament. Suposo que ha arribat la meva hora. Qui m'havia de dir que moriria abans d'un escarbat? Eh? Home taràntula, per què has tornat? Maleït escarbat, deixa-li anar el coll! Tu pots ser verinós, però jo... sóc més fort que tu! Oh, deixa'm anar! No veus que m'estàs trencant els dets? Sí, doncs després dels dits continuaré pel coll! Llavors hauré de fer servir la meva arma secreta. Em vau implantar gens d'insecte i això vol dir que tinc 6 potes. Potser tens raó, però... Ja no t'heu recordat que sóc l'home taràntula i això vol dir que... No! No! No, ja em sap greu, però ho hauràs de fer molt més bé si et vols desempallegar de mi! Tranquil, no pateixis! No t'has adonat que les aranyes tenen 8 potes i tu només en tens 6? I que jo sempre et passaré al davant en aquest aspecte? No! No! Potser tens més potes, però jo puc jugar més brut! He de posar fi a això. Però com? Hinako! Hinako, desperta't! Deixeu-me, no em vull despertar! No vull, no vull! Calma, sisplau! Fixa't bé en ell, és que no el coneixes. Esclar que el conec, és en Nambachi. Una cara molt difícil d'oblidar per mi. Escolta'm bé, Hinako. Hem arribat a un punt mort en la nostra confrontació perquè tenim totes les potes enredades i estem totalment immobilitzats. Necessito que m'ajudis. Pots comptar amb mi? Estava esperant una oportunitat per poder-lo liquidar. Serà un autèntic plaer. Espera un moment, jo només feia broma. No pensava pas establir una dictadura a l'institut. Jo crec en la democràcia i la igualtat. Calla! Això per en Riquichi Guatanzi. I això per en Kansuke Inumetichi. I això pel líder de la banda del Pinball. Tots tenen problemes per culpa teva, saps? Deixa'm, sisplau. Va, prou. I ara... Em rendeixo, t'ho juro, creu-me! Aquí tens una cosa perquè em recordis. A mi i les meves calcetes de gateta de peluix! Primer m'hauria fet l'amo de l'Institut Teio. Després, del món! Bé, sembla que ja ha acabat tot. En Gambachi ha mort, esclafat per l'ascensor. Era una mala peça, un mal element. Però s'ha de reconèixer que la vida era força emocionant quan el teníem per aquí. I qui les vol, aquesta mena d'emocions?
Potser sigui això el que hem après. Que trencar coses no és l'única manera que hi ha de passar-s'ho bé. Doncs, si en Gambachi ens va ensenyar això, no devia ser pas tan dolent.